Navarro, primer, escolta, s'agafa un temps prudent de reflexió que pot impacientar més d'un, dialoga, diuen, fins a l'extenuació i després executa sense titubeig. Tothom té a Navarro per algú molt familiar. Quan tanca la porta de casa seva, la política es guarda en un calaix. També li agrada fer barbacoes al jardí, vestit amb bermudes o podar les plantes. Navarro reconeix que a la seva vida està manat per dones, tant a casa com al consistori, en què l'equip pròxim té un clar segell femení i que això li ha servit de gran ajut per aprendre a gestionar equips humans. Jo abans he dit, escolta, nosaltres estem a favor de les reformes, però en contra de les retallades indiscriminades. El que no podem fer és retallar linealment un X% de la despesa en els serveis públics. Per què? No? Perquè estem sent injustos, perquè aquells que han sigut eficients en l'utilització dels recursos els estem castigant més que aquells que no han sigut eficients i que per tant tenen un coixí per poder estalviar. Llavors, per tant, el que hem de fer és plantejar reformes. Per això jo us deia, ens podem dir de tu, o no sé si voleu que la formalitat... però jo per això us deia abans que és molt important que, per exemple, les entitats del tercer sector col·laboreu, ens digueu quines són les vostres experiències, quina és la vostra manera de funcionar, quines són també la vostra manera d'utilitzar els recursos, perquè d'aquí poden sortir idees també per les reformes a l'administració de l'administració pública a l'hora d'utilitzar recursos. Jo recordo la primera onada de retallades, que va ser l'any passat, el 2011, a la sanitat, en els serveis sanitaris, tinc per aquí l'Esperança, els serveis sanitaris es va retallar 1.000 milions, més o menys, 1.000 milions. Però els gestors sanitaris ens deien, mira, fins a 700 milions nosaltres som capaços de reordenar d'una manera o altra els serveis perquè això no repercuteixi d'una manera molt intensa a la població i sobretot perquè no posi en risc la pròpia estructura del sistema sanitari del país. 700 milions. Per tant, ja hi havia possibilitat d'estalviar, reformant gestió, 700 milions d'euros, que és una fortuna. Ara, fins a 1.000, és aquests 300 milions els que posen en risc els serveis a les persones i posen en risc l'estructura del sistema. Per tant, mirem a veure si podem equilibrar això d'una manera o altra. Quan nosaltres parlem amb el govern, nosaltres li diem, no, nosaltres som conscients de que no hi ha recursos, d'acord. Som conscients que no aconseguirem milers i milers de milions d'euros, d'acord. Però escolti, explorem aquests ingressos, fiscalitat, frau, etc, explorem això i col·loquem algunes prioritats que fan falta avui pel país. I al mateix temps, fem les reformes, nosaltres estem disposats a debatre sobre les reformes de la gestió del sector públic.